Carles. Una setmana abans d'acabar les classes vaig fer un anunci amb bombó i palet. Una nit que estàvem tots papalancats xutant-nos un programa infecte de Telecinc. De tan cutre com era, ens partíem el cul de riure. Per això vaig aprofitar de les innumerables talls de publicitat. I si fem una gran festa divendres vinent per celebrar la fi de curs? Podríem convidar absolutament tothom, fins i tot la vintena d'herois de la nit urbana. La iniciativa va ser rebuda amb aclamacions generals. Tots van començar a xerrar a la vegada, fent tota mena de propostes lúdiques. En un moment la tele va quedar abandonada. Resumiré el debat, perquè la broma va acabar a prop de les 2 de la matinada. Faríem una gran festa al pis, divendres vinent. Cadascú podria convidar a tots els amics que tingués a la facultat. De la música se n'encarregaria el Jordi, que tenia una col·lecció de discos magnífica. Ell també podria portar el seu equip, i així no hauríem d'aturar mai la música. Cadascú dels convidats hauria de portar una ampolla. Nosaltres, com a aficionats, posaríem coses per picar. Seria la festa Destroy de l'any. Uns beurien per celebrar-ho i els altres per oblidar. Tothom tindria un motiu o un altre per divertir-se. 2 dies abans de la festa jo sabria ja totes les notes, és a dir, el primer interessat a oblidar-ho o a celebrar-ho seria jo mateix. Però, de moment, estava cagat de por. Ara la moneda era l'aire i jo no s'hi podia fer res. Aquell cap de setmana el vaig passar fatal, però que em van intentar d'animar-me. Però no les tenia totes. Havia jugat molt fort. Havia fet el ganso massa mesos. Havia estat a punt d'engegar-ho tot a rodar. Fins i tot havia pres mal, i més que me'n podia haver fet. Però després havia treballat fort i dur. Aleshores d'ara estava al 50% de possibilitats. O ho aprovava tot o res, o 2 sí i 2 no. Fins i tot tenia la panxa remenada aquell diumenge. Per això, quan l'Elisenda va trucar a la meva habitació per proposar-me d'anar al cinema o fer un tomb, vaig agrair-ho enormement. Estàs fet un sac de nervis, oi? Com ho saps? Mira, Carles, ara tens mala consciència per no haver fet brot durant mig curs, però crec que l'altra meitat has pencat el triple, i molt bé. Millor que jo, fins i tot. O sigui que no has estat tan nerviós. Això m'ho dius tu, que em mires amb bons ulls. Au, va, no siguis beneït i anem a veure una pel·li d'aquestes de passar l'estona. Vam anar a veure Belle Époque, de Fernando Trueba. La veritat és que passar-se una estona veient 4 belleses com l'Ariadna Gil, la Maribel Verdú, la Penélope Cruz i la Míriam Díaz Aroca, amb una altra bellesa al costat com l'Elisenda Mas, aixeca l'ànim de qualsevol, encara que estigui en capella com jo. Manel, va ser la millor festa de la meva vida, i a més, en tenia motius. Però no ens avancem i anem per parts. Notes. Tothom ho va aprovar tot treta del Carles, que n'hi van quedar una. Per sort, no era el temudíssim dret romà, sinó que era una altra de més senzilla, que jo no recordo. I a més, li van posar ben fàcil. Hauria de presentar un treball per setembre i l'aprovarien directament, sense fer l'examen. Pel que fa a mi, a més de provar-ho tot, vaig treure una matrícula a redacció periodística i 2 notables a història i a llengua. El Joan va treure ple de notables i l'Elisenda va tenir 2 notables, un excel·lent i un suficient. No estava malament la collita al carrer d'Astúries, amb els ànims força exalts. La festa portava de camí ser una autèntica passada. A mitja tarda, en Jordi va tenir amb la furgona del seu pare carregada de discos fins a dalt. Va instal·lar la seva cadena al costat de la de Carles i va classificar els discos segons estil i ritme, talment com un autèntic disc jockey, professionalment. Mentrestant, a la cuina, l'Elisenda i el Joan
No paraven de preparar safates amb coses per picar. Allà hi havia patates fregides per a un batalló. Cap a les 9 va començar a arribar gent. Venien a riudades, i molt d'ells ni tan sols no els coneixia. La música d'ambient va desaparèixer per donar pas a la marxa poderosa. Vaig començar a suar. Entre Bellucara i Copa anaven i venien de la cuina portant coses. Ajudava a guardar els discos que ja no es tornarien a sonar i obria la porta a nova onada de persones. Així, pel cap baix, cap a les 12, devíem ser prop d'una 50. Si l'edifici no es va desensorrar aquell dia, ja no hi farà mai. Just a la mitja vaig demanar al Jordi que tragués la música. Havíem d'anunciar una cosa força important, el respectable. Tothom va mirar cap a on era i vaig engegar. Amics, tal com us vaig dir, aquesta festa em serveix per acomiadar-me de vosaltres fins sempre. Un cor d'os va omplir l'aire, per tant vaig haver de cridar més per poder continuar parlant. Bé, però gràcies al modern invent del fax que tenen a la papereria de la cantonada, ahir a la tarda vaig fer arribar al meu oncle el full de notes. Resposta seva d'aquest matí per telèfon. Felicitacions i gratituds. Totals de l'any. Que bé continuarà a pregar-me als estudis. No us desfareu de mi fàcilment, bandarres. Immediatament, el Jordi va atacar amb una cançó del Sopa, a tots castanya. I me la va dedicar. Nascut entre Blanes i Cadaqués. Molt tocat per la tramuntana. Crits, abraçades, felicitacions i algunes llàgrimes furtiva, que com vaig descobrir després va caure els meus propis llagrimals. Joan. A més d'un munt de gent desconeguda, em vaig anar a topar amb el Roger. Terra, em passa tant! Però, quan intentava escapolir-me de l'escomesa, vaig notar que m'agafaven pel coll de la camisa. Era ell, esclar. Hola, què tal? Estava cagat de por. Xoca-la, nano, i no em miris amb cara de gripau bullit. Juro que no vaig entendre res. O sigui que li vaig preguntar directament. Però, ja no estàs enfadat amb mi per allò de la Bet? Qui? Jo? Au, va! Mira, per cert, et presento a la Laia. Era més guapa que la Bet, de veritat. Llavors ho vaig entendre tot. Ara, quan la noia es va donar per presentada i va tocar el dos darrere del Manel per la safata amb cuates que duia a les mans, no us penseu una altra cosa. El Roger em va parlar cau d'orella. Celebro que t'enrotllessis amb la Bet. Em vas fer veure algunes coses clares. Ara, a la Laia ni la toquis! I va esclafir a riure. I jo darrere d'ell. Van xocar els gots de plàstic per celebrar-ho. Francament, jo no sóc d'aquells de quedar impitats eternament amb la gent, i menys per una cosa com aquella. Per cert, em vaig creuar un parell de vegades amb la Bet i no em va dir ni mu. Cap a les 4 tothom va anar tocant el dos. Els més destruïts cap a casa, suposo. La resta a continuar la gresca pels bars que trobessin oberts. A l'escala segur que hi havia més d'un veí que ens maleïa els ossos fins a la mort. Jo no podia amb la meva ànima. Com que havien quedat que ho recolliríem tot l'endemà, vaig intentar escapolir-me cap a la meva habitació, però estava ocupada per una parella d'amants favorosos. Sort que no havia canviat els llençols. Una estona després, havia marxat menys la parella de la meva habitació. El Carles i el Manel feia estona que dormien i l'Elisenda no sé on havia anat a parar. Era l'únic supervivent de la batalla. No m'estranyaria gens que Pedrolo hagués escrit el mecanoscrit després d'una festa com aquella. Vaig anar a la cuina a beure aigua i llavors va ser quan vaig veure l'Elisenda, asseguda a la galeria on teníem la rentadora. Què fas aquí? Pensava que era l'únic que serviu, vaig dir-li. Ai, perdona, no t'havia sentit. Jo també pensava que tothom dormia.
Era aquí prenent la fresca i pensant 1.000 duros pels teus pensaments. No crec que valguin ni 20 duros. Pensava en tot el que he viscut aquests curs amb vosaltres, la meva experiència de viure fora de casa i... Ostres, doncs que crec que he estat molt positiva. He madurat, m'he fet gran, adulta. Crec que tothom hauria de passar per una experiència com aquesta. S'aprèn a viure i a conviure. Deixa els egoismes juvenils una mica més de banda. Tu ja no ets el centre del món perquè has trencat el cordó umbilical que lligava la mare. Passes de cap a ser l'última mona de la companyia i has d'aprendre a espavilar-te, a buscar-te la vida, que diuen. I, a més, crec que he tingut molta sort de trobar una gent com vosaltres. Jo, deu ser això. No crec que ningú dels d'aquí presents tinguem res d'especial, ni siguem éssers excepcionals. Això de l'excepcionalitat és relatiu. Jo he après molt de vosaltres. M'ho he passat molt bé i m'heu ajudat quan ha calgut. I el que més important, hem sabut sortir dels tràngols sense cagar com gats i gossos. I aquesta festa d'avui n'ha estat l'exemple fefaent. Les companyes de curs han al·lucinat amb la nostra diagona comuna, però ja n'hi ha prou de parlar de mi. M'agradaria saber de què parles tu. Ara et toca a tu. Com t'ha anat tot? La ciutat, el curs, perquè al principi naufragaves molt. I ara sembles el rei de la modernitat urbana. No és que ara sigui res de l'altre món. El que em passava al principi és que tenia por, molta por. Gairebé mai no s'havia sortit del poble i tenia una por terrible de fer el pagès, que és el que sóc, i amb molta honra. I també em feia molta por sentir-me sol enmig d'una ciutat freda, inhumana i desconeguda. Però ara ja no deus pensar això. No, esclar, i en gran part ha estat gràcies a vosaltres. Fins i tot els petits problemes que hem tingut m'han ajudat. La unió que vam tenir quan va passar l'accident del Carles, o l'agressió al Manel, i els seus amics em van fer créixer. Vols dir que hem fet tant? Tu mateixa ho deies abans. La vostra seguretat me'n va fer agafar a mi. Jo us veia actuar amb tota normalitat, com si haguéssiu viscut aquí sempre. I llavors em deia, cony, si ells poden, per què tu no? I així m'he anat afermant a poc fins ara mateix. Recordo les primeres setmanes que m'enyorava i tenia ganes de tornar a casa. Gairebé vaig estar a punt de fer-ho. I ara, per contra, em sento terriblement content aquí, amb vosaltres. Cansat a més de tot aquest merder de gots i ampolles buides. Tinc ganes d'anar al poble, de vacances, de veure la meva gent, però sé que quan torni a començar el curs vinent tindré les mateixes ganes de tornar a Barcelona. I crec que ha de ser així per anar bé. A més, el curs vinent la Teresa vindrà a Barcelona per estudiar història. I això encara em fa estar més content. Magnífic, Joan! Ets un paio collonut i estic segura que seràs un gran periodista perquè ets una gran persona. Va fer un badall. Estic baldada i demà ens espera una feinada de nassos. Sí, ara mateix em farà una mica de pena acomiadar-me de vosaltres i de tot el que hem viscut i el que hem fet. Però el setembre és d'aquí 4 dies. Ens esperarà un curs més fort, encara, o sigui que cal descansar i desconnectar. Podríem trobar-nos un dia a Vilanova, com vàrem fer per Setmana Santa i anar a la platja. Per mi de conya, em trobareu. No puc anar enlloc de vacances, no tinc ni un xavo. Jo tampoc. A més, he promès al meu pare que l'ajudaria a l'estiu a la granja. És de llei. Després de que em paga els estudis i em manté aquí,
El pobre home al·lucina amb els preus que es gasten a Barcelona. Per un parell de dies sí que em podria escapar a Vilanova. Li puc dir a la Teresa, si no et sap greu. I ara, tot el contrari. Llavors es va sentir com s'obria la porta de la meva habitació. Vaig dir-li a l'Elisenda que callés. La pobra no tenia res. Segur que pensava que hi havia lladres o alguna cosa per l'estil. La vaig agafar de la mà i vaig fer que em seguís, al vell mig del passadís. La parella que havia estat fent la llesca al meu llit mirava amunt i avall, amb sorpresa. Llavors em van veure i es van espantar. No és d'estranyar, perquè anaven mig nus tots dos. On és tothom? Va quequejar el noi. Doncs tenint en compte que són les 8 del matí, suposo que deuen estar cadascun al seu llit, cosa que jo també hauria fet si no haguéssiu estat perquè vosaltres l'ocupàveu. Si dorm de gust, es volien fondre, pobres. Ell portava l'americana posada i la camisa, els calçotets i els mitjons a la mà. Ella portava el vestit del través i les sabates i la bossa a la mà. Amb aquesta fila i tot intentant empescar-se alguna cosa sòlida, van anar desplaçant-se tímidament cap a la porta de l'escala. Quan van arribar al pom, s'hi van aferrar com si fos un salvavides. Van fer un adéu més de por que de comiat i van fugir corrents cales avall, sense ni tan sols tancar la porta. A mi se'm va escapar el riure per sota el nas i a l'Elisenda igual. Vaig tancar la porta d'un cop i llavors ja no vam poder més. Vam esclafir a riure com dos bojos. En aquell moment es va obrir d'una revolada la porta de l'habitació del Manel. Voleu fer el favor d'anar a acabar la festa a un altre lloc i deixar dormir el personal? I quan va abandonar-se, que no paràvem de riure, s'hi va afegir fins a caure rodó a terra, de pura fluixera de cames. Una hora després ja estava netejant la casa. Quina manera de començar les vacances, no?